Per modificar les dades del vostre comerç o servei, només cal que accediu al menú clicant a les 3 ratlles i inicieu sessió. Us demanarà un nom, que no és important, i podeu posar el que vulgueu, i després un correu electrònic. Aquí sí que és important que poseu el correu amb el que vau omplir la fitxa la primera vegada. Si no recordeu quin correu vareu utilitzar, escriviu a app@santjoandelesabadeses.cat. Un cop introduït el correu, us demanarà un codi que s'ha enviat al vostre mail per tal d'assegurar-se que sou vosaltres. Introduïu el codi i ara busqueu el vostre negoci o comerç. Si ho heu fet bé, apareixerà un llapis a dalt a la dreta que us permetrà editar els textos i les fotografies. Un cop hagueu fet les modificacions que volíeu, accepteu clicant en aquest símbol de color verd. Recordeu que és possible que els canvis triguin un temps a aparèixer i que també podeu fer aquest procés més còmodament des de l'ordinador, accedint a app.santjoandelesabadeses.cat.